Hola, famílies. Soc l'Anna, neuropsicòloga de l'Avant. Aquests dies de confinament són complicats per tothom, però especialment si esteu cuidant una persona amb demència. Des de l'Avant us volem fer arribar un seguit de consells que us poden ajudar. Comencem pel primer. Intenteu mantenir una rutina i, si és possible, el més activa. Us en poso un exemple. Intenteu llevar-vos a la mateixa hora, esmorzeu, feu alguna activitat d'estimulació cognitiva, com pintar, fer ganxet, mitja, escriure, llegir i fer una manualitat. Dineu. A mitja tarda feu una mica d'exercici físic. Camineu una mica per casa, mobilitzeu cames i braços. Després, truqueu a familiars i amics. Feu algun joc de taula, com el parxís, les cartes o l'uno. I finalment, prepareu el sopar i a dormir. Deixeu que el vostre familiar participi en totes aquelles activitats diàries que pugui. Fer això el mantindrà actiu i estimulat. I sapigueu que si ens necessiteu, ens podeu trobar al telèfon 93 715 64 85. Una gran abraçada, queda't a casa, no esteu sols.